primavera sona una melodia d'abril que canta la cadernera envoltada de flors mil. Tapissos de colors vesteixen l'horitzó i el cel blavós ens inunda d'il·lusió. Els ocells fan festa, saltironejant pel camí. Floreix la ginesta, floreix el romaní. Sant Jordi arriba amb el llebre i la rosa. A les parades una estiba i als balcons la senyera es posa. Puntellà la sardana, la tenora fa cantarella i a la terra catalana hi esclata la poncella.